Com hem dit, al cor de l'economia social hi ha les empreses cooperatives. Són empreses, sí, com les capitalistes, però tenen algunes característiques que les diferencien. Quines són? Connectem en directe per descobrir-ho. Bon dia! Efectivament, avui parlarem amb representants de les dues economies per tal que ens expliquin aquestes diferències. Per començar, les empreses d'economia social i les empreses de capital tenen diferents objectius, oi? Quines serien? A les empreses de capital el més important, ja ho diu el nom, és el capital. És a dir, l'acumulació de diners està al centre del negoci i moltes vegades aquest interès econòmic passa per davant de les persones. No es pot tenir tot en aquesta vida. En canvi, a l'economia social pensem que s'ha d'intentar transformar tot el que estigui a les nostres mans i que no podem deixar les persones al marge. Al contrari, les hem de posar al centre. De fet, el primer dels objectius de les empreses de l'economia social és el bé comú, és a dir, el bé de tota la societat. L'empresa ha de ser rendible per poder sobreviure i oferir un salari digne, sí, però el seu objectiu no és l'acumulació de capital, sinó el benefici social. Sí, això està molt bé, però a l'hora de prendre decisions, qui mana realment? Aviam, a les empreses de capital està clar qui mana. Qui mana són els diners. Qui paga, mana, com es diu popularment. Si algú posa més diners que un altre en una empresa, doncs tindrà més poder de decisió que aquells que n'han aportat menys. Per exemple, si una persona és propietària del 51% d'una empresa, en una junta general d'accionistes sempre serà qui tingui la darrera paraula. Ha pagat més? Tindrà més poder. És just, no? Doncs jo crec que no. De fet, és una mica injust, no? No tothom té els mateixos diners. Les empreses de l'economia social destaquen perquè són empreses democràtiques. Cada any s'hi celebra una assemblea on cada persona sòcia té un vot. No importa quants diners hagin decidit invertir. L'opinió de tots els socis compta. És a dir, que manen totes les persones sòcies de l'empresa. No us sembla més lògic? S'entén que no tothom té les mateixes condicions de vida com per poder aportar més diners. A més, les decisions sempre són més riques si són compartides. I què passa si una empresa guanya molts diners? Què es fa amb aquests excedents a final d'any? En una empresa de capital, aquests beneficis es reparteixen segons els diners o la participació que aporta cada persona sòcia. Així, per exemple, si una persona ha posat diners i és propietària del 20% de l'empresa, es podria emportar el 20% dels beneficis. En canvi, en una empresa d'economia social, en general, els beneficis, de fet, no se'n diuen beneficis, se'n diuen excedents, es reinverteixen a la pròpia empresa, en infraestructura, en apujar salaris, als treballadors, a la seva formació, i és que, per llei, com a mínim el 5% de benefici d'una empresa cooperativa s'ha de destinar al fons de formació i promoció cooperativa, i com a mínim un 20% s'ha de guardar en una reserva obligatòria. De la resta, si entre les persones sòcies decideixen repartir excedents, es decidirà a l'assemblea de manera democràtica. I pel que fa al tipus d'empreses, quantes persones sòcies calen per crear-les? Una empresa de capital la pot crear una sola persona. Una empresa pot ser individual, però és que és millor que les decisions les prengui un sol, no? Així no ha de barallar-se amb ningú. Les empreses d'economia social, en canvi, som empreses de naturalesa col·lectiva i es necessiten almenys 2 persones per crear-les. I, de fet, si som més socis, millor. A mesura que creixi la cooperativa, és important que les persones treballadores puguin anar incorporant-se a la cooperativa com a sòcies. De fet, per llei, només el 30% de les persones contractades amb contracte indefinit poden no ser-ne sòcies. Molt bé. I per últim, quines diferències hi ha pel que fa a les obligacions fiscals, la comptabilitat, els impostos? Pel que fa a la fiscalitat, no fotem. Aquí paguem tots impostos, no? Sí, però no. En general, ja siguin empreses de l'economia social o empreses de capital, totes han de complir amb les seves obligacions fiscals.
No obstant, a les empreses d'economia social, com que són empreses que busquen el benefici general en comptes de l'acumulació de capital, l'Estat les premia amb un avantatge fiscal. En comptes de pagar un impost de societats del 25%, en paguen un del 20%. Així que, ja ho veieu, aquestes diferències són bastant importants i les heu de tenir en compte quan creeu la vostra pròpia cooperativa. Us tornem la connexió!